Eurodesk és un punt d'informació, són oficines que estan acreditades per la Comissió Europea i són punts d'informació per tot tipus de programes europeus, tant per joves com per professionals que treballen amb joves. Llavors, des d'allà s'hi ofereixen des de informació d'oportunitats de diferents nivells, de formació, de treball, de pràctiques, des d'assessorament a programes, gent que vulgui tirar endavant un projecte europeu. Dins de la nostra web, de garrotxajove.cat, hi ha un banner que diu Eurodesk i allà dintre cada mes hi pengem els butlletins d'Eurodesk amb les oportunitats i a més tenim tot un seguit d'oportunitats organitzades per temes, això, treball, formació, pràctiques, i si no ens poden venir a veure al Consell Comarcal, que estem a la planta baixa, o a l'Oficina Jove de la Garrotxa. El Consell Comarcal de la Garrotxa és l'únic punt d'informació d'aquestes característiques a tota la demarcació de Girona. Els llocs Eurodesk són anomenats multiplicadors qualificats i estan repartits per pobles i ciutats de tota Europa. Tenim l'únic punt d'informació juvenil referent a Europa de tota la comarca, bueno, de tota la província de Girona, per tant, per nosaltres és un orgull. En un moment com ara, no, que als joves se'ls demana una especificitat i estar a dalt de tot i tenir doncs, molts títols i moltes qualificacions per ocupar llocs de treball diversos, doncs, tenir la informació que els pot ajudar a potenciar totes aquestes qualitats, doncs ens sembla que és un orgull, un punt molt positiu. Després de 2 anys de funcionament, el punt d'informació Eurodesk és cada cop més utilitzat i conegut entre els joves de la Garrotxa. Aquest interès creixent en participar en programes europeus va quedar palès el passat 1 d'abril a la xerrada informativa sobre un altre programa europeu, el High Connect, que va tenir lloc a l'alberg municipal de la Vall d'en Bas, on van ser molts els assistents que van voler més detalls sobre aquest programa de voluntariat. Es tracta d'una acció de la xarxa d'albergs Costa Brava Pirineu de Girona, que es va iniciar l'any 2011 gràcies a l'impuls de l'alberg rural Ruta del Ferro de Sant Joan de les Abadesses i que en l'actualitat compta amb la participació d'albergs a països com Anglaterra i Gal·les, Alemanya, Holanda, Noruega, Islàndia, Espanya i Catalunya. He vingut per, bàsicament, viure una nova experiència, veure com que és tot aquest món de l'intercanvi i doncs viure'l i aprendre i viatjar, sobretot. El que vàrem voler aconseguir és que treballadors d'albergs puguin viatjar a diferents llocs del món per conèixer altres maneres de treballar, per mantenir aquest contacte i per mantenir aquest lligam i el projecte. Doncs el que vam fer va ser obrir-ho a la gent jove de Sant Joan perquè pogués anar als albergs estrangers. L'experiència és espectacular, perquè nosaltres des del 2011 que vàrem enviar el primer, n'hem enviat ja 30 joves, més o menys. La Raquel Fernández, de la Vall de Bianya, va participar l'any passat en el programa High Connect, concretament a un alberg d'Anglaterra. A la xerrada va explicar als joves assistents els resultats obtinguts de la seva estada de voluntariat. Realment el que valoro més és, en general, tota l'experiència, la nova gent que he conegut, gent molt maca. Bueno, per mi, ara és un gran pilar de la meva vida que no tiraria per res endarrere. Quan arribes a casa dius, és casa meva, quedes com una mica desplaçat i després dius, sí que he crescut com a persona i valores molt més tot el teu entorn. Ara estaré 3 mesos més allà treballant, marxaré el 15 de juny i tornaré el 5 de setembre. Per als municipis de la Garrotxa, com la Vall d'en Bas, que els seus joves puguin participar en programes com el High Connect és una ocasió immillorable per la seva formació. Nosaltres creiem moltíssim en l'educació, això no deixa de ser educació, i per tant, el fet que els nostres joves, i quan dic els nostres vull dir els de tota la comarca, quan els nostres joves, tant de la comarca com de la Vall d'en Bas, tinguin l'oportunitat de sortir fora, de conèixer altres llocs, d'explicar com és casa seu, tot això enriqueix molt a un jove i ens aporta molt. I per tant, només podem que valorar-ho molt positivament i es va costar res per dir, som-hi, que aquí estem. Qui tingui entre 18 i 30 anys i vulgui fer un voluntariat a un alberg de joventut d'Europa aquest estiu, pot visitar el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa abans del 20 d'abril i informar-se'n. Per a totes aquestes informacions, es pot consultar la pàgina web www.garrotxajove.cat.